Ja fa anys que l'Ajuntament de Constantí va crear una partida pressupostària per incentivar totes les empreses perquè contractessin aturats del municipi i també ajudar els emprenedors de la vila. El 2015, amb el canvi de govern, la partida es va triplicar i va passar a estar dotada de 50.000 euros. Ara el consistori torna a mantenir aquests ajuts un any més després de veure la repercussió positiva que han tingut. Aquesta proposta, doncs, creiem que ha tingut el seu propòsit, no? De fet, s'han reduït en 154 persones l'atur des que vam entrar i creiem que és fruit sigui de símptoma de la macroeconomia, però també perquè des de l'Ajuntament s'han fet els deures. La quantitat de l'incentiu a les empreses per a noves contractacions d'un període d'un any és de 3.000 euros, una ajuda que arriba als 4.000 si es contracten a persones majors de 50 anys, a famílies monoparentals amb fills menors i a joves de 30 anys.